El jardí de les emocions. En un poble tranquil hi havia un jardí molt especial. No era només un jardí ple de flors i arbres, sinó un lloc on els infants aprenien a escoltar el seu cor. Per això l'anomenaven el jardí de les emocions. Cada tarda hi anaven 5 amics i amigues. En Pau arribava corrent, amb les galtes vermelles i un gran somriure. Quan corria se sentia content i lliure. El seu cos necessitava moure's per estar bé. La Laia s'asseia sota un arbre amb els seus colors. Quan pintava se sentia tranquil·la i concentrada. Si estava nerviosa, pintar l'ajudava a calmar-se. En Nil arribava amb un llibre. Quan llegia se sentia segur i curiós. Les històries l'ajudaven a entendre el món i les seves emocions. La Clara ballava suaument. Quan ballava ballet se sentia feliç i orgullosa. El seu cos parlava quan les paraules no sortien. Primer la Mia feia riure a tothom. Fer riure als altres la feia sentir estimada i important. Però, de vegades, també feia bromes perquè no volia que ningú estigués trist. Un dia, asseguts al jardí, en Pau va dir: «Em sento una mica trist perquè no sé pintar com la Laia». La Laia va baixar el cap. «Jo em sento frustrada quan corro i em canso de seguida». En Nil va dir amb veu baixa: «A vegades em sento diferent perquè prefereixo llegir». La Clara va afegir: «Jo em poso nerviosa quan em miren mentre ballo». Primer la Mia, per primer cop, no va fer cap broma. «Jo faig riure però a vegades també estic trista». Van guardar silenci. Tots sentien alguna emoció dins seu. Llavors la mestra del jardí, que sempre observava, els va dir: «Totes les emocions són importants. Ens expliquen què necessitem». Van aprendre a posar nom al que sentien. Alegria, tristesa, por, orgull, nervis, calma. Van fer una activitat. Cada infant explicaria què li agradava fer i com el feia sentir. Van descobrir que córrer ajudava en Pau a descarregar energia. Pintar calmava la Laia. Llegir donava seguretat en Nil. Ballar feia brillar la Clara. Fer riure connectava la Mia amb els altres. Aquella tarda van entendre una cosa molt important. Tots sentim emocions diferents, i totes eren bones. Es van abraçar, van respirar profundament i van somriure. Des d'aquell dia, al jardí de les emocions, ningú es comparava. S'ajudaven, s'escoltaven i respectaven el que cada un sentia. Perquè ser diferent no és un problema. És una oportunitat per aprendre, cuidar-nos i créixer junts. Conte contat, conte acabat. I les emocions sempre escoltades.